música. Mireu, avui acabarem de treballar la discriminació sonora. Recordeu què hem anat fent? Hem fet el so, el silenci, el fort i el fluix. Molt bé, estic sentint el fluix. El lent, el ràpid, el llarg, el curt i avui, per acabar, treballarem la intensitat de la música. Com ho farem? Ho farem a través del conte de la O. Mireu, aquí tinc una O. I vosaltres mateixos podeu fer els dibuixos a casa. Una O. I aquí tinc una O més gran. Sabeu què els hi passa a aquesta O petita i a aquesta O gran? Doncs que poden fer aquí un dibuix ben xulo. Agafem el nostre dit, repassem i direm O, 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 O. I podem fer tants caminets com vulguem. També podem fer una altra cosa, aquesta intensitat, anar de gran a petit o de petit a gran. O, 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 O. O fer-ho al revés. O, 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 O. Podeu fer tantes combinacions com vulgueu. Què tenim aquí? Doncs mireu, aquí tenim de manera, fer la lectura de manera ràpida o lenta. Comencem per aquí dalt i fem O, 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 O. Què passa aquí? O, O, O. Una pausa. O, O. I aquí tenim O, silenci, O, silenci, O. També podem fer-ho amb les rodones grans si teniu ganes de xisclar una miqueta més. Una altra cosa és que podem fer aquests dibuixos, agafem el nostre dit i fem O, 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 o fer-ho al revés. O, O, O. Podem fer aquest O com vosaltres vulgueu. I aquí què tenim? Uau, una supermuntanya. O, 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 O. I podeu fer-ho també al revés, eh? Mireu, li doneu la volta a la fulla i va, va igual. O, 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 O. Però aquest O està una mica sol, no? I si li busquem un amiguet? Ah, ha arribat la A. Què podem fer amb aquesta A? Doncs mireu, el mateix, agafem el nostre dit i fem A. I què ens passa aquí? Ah! Tenim una A més gran, eh? I què més podem fer aquí? Ostres, això és una conversa entre la O i la A. O, A, A. O, A, A. I podeu fer tantes combinacions com vulgueu, amb els colors que més us agradin. I què els hi passa aquí, en aquesta O i aquesta A? Doncs resulta que estan parlant. O, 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 A, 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 O, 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 O. I així, amb la O i la A, treballem a la intensitat de la música. Puja, baixa, més fort, més fluix, sempre lineal, com vosaltres vulgueu. Així que, nois, a treballar la intensitat de la música. Un petonet per tots!